Estem aquí a la Casa Ricard de Vic, presenciant el concurs Lactium, formatges artesans catalans, on aquest any tenim 16 categories, de les quals 3 són novetats, fumats i condimentats, iogurts, kèfirs i llets fermentades i, per últim, pastes cuites i semicuites. D'aquestes 16 categories s'han presentat 71 formatgeries amb 209 mostres de productes làctics inscrits. Quan avaluem una categoria, fem una avaluació estètica, o sigui, què és l'escorça, com està l'escorça, si està ben formada. Després, la part interna del formatge, un cop que el formatge és tallat, veiem si hi ha totes les vetes, si està perfecta la textura també. El que es puntua més és la qüestió aromàtica, si els aromes són agradables i equivalents a aquesta categoria, i el gust. I és així com triem el millor formatge de cada categoria. Per cada categoria surt una medalla d'or i aquestes medalles d'or passen a un gran jurat. Surt el guanyador del millor formatge català Lactium 2026.